Benvinguts un dia més al podcast Fem-la petar. Avui tenim amb tots nosaltres l'Esteve Latorre, més conegut a les xarxes socials com el Xitxo del Cabanyal. L'Esteve és llicenciat en Filologia Francesa per la Universitat de València, va treballar uns anys per l'Educació Nacional Francesa i actualment treballa de professor de català o valencià, digueu-ne com vulgueu, al País Valencià. Paral·lelament a la seva feina de professor, també fa divulgació lingüística a les xarxes socials, a Instagram, a TikTok, a YouTube, etc. Motiu pel qual ha estat elegit creador de l'any a la segona gala del podcast i la creació de contingut en valencià. Benvingut, Esteve. Moltes gràcies. Tinc entès que el nom en què t'has donat a conèixer a les xarxes, el Xitxo del Cabanyal, té alguna cosa a veure amb dos éssers molt importants per tu. És així? Sí. En qui té a veure? Té a veure amb el meu gos, perquè, de fet, la manera afectuosa de nomenar un gos a València és Chicho, de la mateixa manera que Quiso. I després pel Cabanyal, perquè bé, em va criar la meva iaia i jo soc del Cabanyal Canyamelar, que és el barri mariner de València, i això. O sigui que és important per tu aquest nom, no? Sí. Molt bé. Com et definiries? Qui és l'Esteve Latorre? Com et definiries? L'Esteve Latorre és algú que tenia inquietuds lingüístiques. Després de pandèmia va veure que va començar, tot això de la creació de contingut en català, i va haver gent que s'hi va animar. Filòloga de Guàrdia, per exemple, va començar això creant contingut. I llavors tenia com aquesta espineta de fer-ho jo també, em feia cosa per la part sobretot tècnica, ja no tan filològica, i res, un dia em vaig animar i a poquet va anar la cosa, creixent. Que et vas posar les piles més aviat amb el tema tecnològic, no? Sí, això és. No estaves ficat a les xarxes abans? O sigui, No, és a dir, jo quan vaig anar-me'n a treballar a França fins el 2018, i això és prou tard, no vaig començar a tindre, com diu, a veure, Facebook en tenia, però Instagram no en tenia. Llavors, realment, en un marge de 2 anys, ja, m'hi vaig clavar. I què tal les xarxes? T'agraden? És a dir, té un costat que enganxa prou, és a dir, quan ja has fet certs continguts i la gent hi reacciona generalment positivament, sobretot al perfil del Xitxo, on hi ha molta gent interessada, tant catalanoparlant com gent d'arreu, pot ser d'arreu del territori espanyol, d'Espanya, o pot ser arreu d'Amèrica o de França o d'Itàlia, hi ha molta gent de tot arreu. I això, la veritat és que enganxa, però d'altra banda t'agradaria també no dedicar-li tant de temps, no? I dedicar-te a unes altres coses, però bé. Gastes moltes hores, Sí. Qualsevol persona que et segueixi a les xarxes s'adonarà ràpidament que ets una persona molt polifacètica, ho vaig notar de seguida. Però que la majoria de les coses que tenen en comú, o sigui, tot el que fas, tot té un punt en comú, que és la llengua o el llenguatge. Per què t'atreu tant el llenguatge? Què té? No sé, és una cosa que m'ha tret sempre. Jo crec que realment he arribat fins ací, perquè, com ja he anomenat, la meva iaia ens va educar a tots. El meu iaia era portuari, però va faltar quan jo tenia 1 any i va ser ella qui ens va educar a tots, no? Llavors, m'han atret sempre les llengües estrangeres, les notava més exòtiques. Vaig estudiar francès perquè, clar, l'anglès, com que és més internacional, vaig dir bé. I el castellà i el català ja els dominava, llavors em vaig decantar pel francès. Vaig estar ensenyant francès i espanyol com a llengua estrangera, però llavors quan me'n vaig tornar al 2018 va sorgir en mi com un poc de xovinisme, no? Xovinisme positiu, valencianisme i d'arreu dels territoris de parla catalana. I em vaig dir a mi mateix que això, que m'agradaria continuar, i crec que he arribat fins ací també un poc perquè, clar, la meva llengua materna és el català, no?, a la manera de València. Llavors, no sé, realment pot ser la facilitat que hem tingut certes persones per a parlar diverses llengües és en part gràcies al català. Vull dir, és una llengua molt intermitja, no?, i que ajuda a aprendre'n d'altres. Vull dir, és evident. Hi ha arreu d'Europa molta gent que estudia català i que li pareix superinteressant, sobretot a Alemanya, per exemple, perquè realment és una llengua pont i és molt útil. Sí, vaig veure un vídeo que parlava d'això justament, que està en un punt d'evolució al català, no?, que et serveix tant per aprendre el francès com per aprendre el castellà, l'italià, no? És un punt
Tu sempre has estat també ficat en el món de l'educació, tant al País Valencià com a França. Quin sistema educatiu creus que té un millor enfocament i millors resultats? El País Valencià condicionat per Espanya, òbviament, o França, per exemple? Uf, d'acord, estem parlant de dos estats que realment han crescut o s'han creat a base de trepitjar drets d'altres. Llavors, realment el nostre territori, el nostre àmbit lingüístic ha estat un poc esquarterat, no?, diguem. Però, bé, França tenia coses positives en l'aspecte, en l'educació, que a les llengües estrangeres fomentaven molt l'oral, no? Això m'agradava perquè, clar, jo ara ho pense en català, hi ha molta gent nouvinguda que no té el català com a llengua materna i llavors per aprendre'l s'hauria de reforçar i això cal inversió. I al País Valencià no es fa, i jo crec que a Catalunya tampoc. Llavors, aquest aspecte jo el trobo prou vital, no?, que s'hi dediquen més hores a fer parlar. Però n'hi ha d'altres coses que no m'agraden molt, com per exemple és la jornada partida, pots estar-hi fins a les 6 de la vesprada, no està molt ben pagat, la gent s'hi cansa molt de pressa, és a dir, en comptes de ser professor, prefereixen ser qualsevol altra cosa, perquè, vull dir, la direcció no ajuda molt, l'alumnat cada vegada és més rebel o més, no sé. Jo hi vaig notar un gran canvi quan vaig vindre a treballar al País Valencià i a banda que em notava molt més a casa, estava molt més en la meva salsa, no sé, m'hi trobo molt millor, vull dir. I també ensenyar català, francament estic com a peixa. La llengua materna més senzill per tu també, no? És molt més còmode. Sí. I tot això també ho vaig notar a Itàlia, que a Itàlia també ho fan tot molt més oral, llavors ho preparen molt oralment, i aquí tu dius que al País Valencià no, a Catalunya tampoc. A Catalunya és tot molt més escrit, també. Sobretot, això, tenim un enfocament molt gramatical, que jo me n'adonava a França, que termes, no sé, complement directe, complement indirecte, tot el que és la gramàtica, ho hem fet tant que realment ho entens molt bé, però clar, tu, un alumne nouvingut que aprova un examen de gramàtica, vull dir, de tercer d'ESO, en català realment no està justificant que sàpiga parlar-lo. Jo, per exemple, en llatí, quan vaig fer la selectivitat, jo tenia un 9,5, no? És a dir, la gramàtica molt bé, però jo no sé parlar llatí. Per tant, a mi, segons la Generalitat Valenciana, m'haurien de convalidar un seu de llatí, que jo no tinc. No? Llavors, d'ací rau la importància d'insistir, no?, en aquest aspecte. Clar, per on tires més? Cap a ensenyar a parlar, no? O ensenyar a estructurar correctament i perfectament la llengua, no? Sí, per a mi és molt més important que els alumnes tinguin una certa fluïdesa a l'hora de parlar. Jo, per exemple, tinc alumnes que jo sé que gramaticalment no són molt forts, no són molt bons, però clar, quan jo note que o bé la tenen com a llengua materna o bé, en fi, no com a llengua materna, però la saben parlar, jo poso de la meva banda perquè aproven, saps? Però realment a mi m'agradaria insistir en que aquells que els costa prou, en fi, vull dir, és que, clar, és tot molt més complicat perquè políticament al País Valencià el Partit Popular i Vox van posar una espècie de llei que deia que si tu tenies un 7 en segon de batxillerat en català et regalaven el C1. Llavors estem regalant títols de la llengua pròpia a alumnes que poden ser molt simpàtics però no tenen el nivell. Llavors, clar, el professorat de valencià realment no anem a regalar un 7 a gent que, per desgràcia, per culpa del sistema, però no sap parlar-la. Llavors, qualsevol dia podem presentar-se a una oposició i no utilitzar la llengua pròpia per a res. O sigui, és un problema, però no per ells ni per nosaltres, sinó pels que governen. O sigui, estan més enfocats en l'objectiu, amb la finalitat de que aprovin i que hi hagi uns resultats, no?, amb el resultat, més que en el que aprèn l'alumne. Sí. I llavors tu quin creus que hauria de ser l'objectiu del sistema educatiu i dels professors? L'objectiu del sistema educatiu hauria de ser que realment reflectirem les notes que ells tenen o el saber que ells tenen, perquè darrerament sí que he vist que és com que s'intenta aprovar a tot el món, peti qui peti, no? Vull dir, com l'expressió, passe el que passe, s'ha d'aprovar a tot el món i jo crec que això no hauria de ser així, no per res, sinó perquè moltes vegades tot el món no està fet per a estudiar o no està fet per a un estudi tan general, no? Sinó per a després inclinar-se cap a una formació professional que pot tindre molta més eixida laboral.
però no, crec que hauríem de ser un poc més estrictes i estem deixant de banda això per fer aprovar tots els alumnes. Que d'altra banda, si tu el fas aprovar i no el fas repetir, a la Generalitat li costa més barat. Vull dir, jo entenc que és una cosa econòmica, però no hi estic d'acord. Clar, això el resultat que és? Que l'alumne té el títol, però no té els coneixements. Exacte. Darrerament també ho hem vist a Catalunya, no? Amb alumnes que eixien del sistema educatiu tenint un C1, però jo no estic convençut que a la pràctica puguen parlar oralment amb un nivell de C1. És que el seu és alt, és alt. Sembla un nivell baix, però és alt. És dominar molt la llengua ja el seu, no? Sí, vull dir, no sé, jo partic de la base que els meus germans, per exemple, que també l'han mamat a casa, que saben parlar-lo, jo per a mi C1 podria ser, o B2 podria ser un nivell de persona catalanoparlant que el té com a llengua materna. Però ja després has d'estudiar, aprofundixes en estructures, tens coneixements, tens un vocabulari molt més ample, a nivell també dialectal, a nivell, no sé, més catalanòfon. Però això, o sigui, és un nivell alt. Clar, és que els humans aprenem les llengües per mimetisme, no? Sí, jo trobo moltes vegades que el fet de repetir les coses per mecànica... He tingut, per exemple, alumnes al sud del País Valencià, en Oriola, fins fa 300 anys, era comarca valencianoparlant, però hi va haver pestes, despoblacions, moltes coses, i llavors, excepte dos localitats o dos nuclis urbans, és castellanoparlant. I els meus nanos, jo de fet de parlar-los tot l'any, i fins i tot al pati, a la cafeteria, tal, moltes vegades em demanaven cosetes i em deien, això és així? I clar, jo els deia que havien de confiar en la seva intuïció, perquè moltes vegades, és com tu dius, per repetició, per mimetisme, és com s'aprèn una llengua, no? Llavors, jo, per exemple, vivint a França, el meu exmarit és francès, i clar, quan m'havia d'explicar una cosa, ell no parlava ni català ni castellà. Llavors, t'havia d'explicar moltes vegades què volia dir això. Llavors, jo moltes vegades no sé traduir una cosa, però jo sé què vol dir, la sé utilitzar correctament. Llavors, a mi em pareix una cosa molt important, la mecànica, com si tu aprengueres pels teus pares o pels teus iaios, no? Com s'ha fet sempre. Clar, tu inconscientment integres l'estructura, entens l'estructura de la llengua i ja saps construir llavors, no? Ja entens, això es fa així, doncs cada vegada que vulgui posar un plural ho faré així, no? Ja és intuïtiu, ja és... Sí. Ara et faré una pregunta molt òbvia, però m'interessa saber què n'opines exactament. Creus que el valencià i el català són la mateixa llengua? Jo trobo que, evidentment, sí. És a dir, no podrien no ser la mateixa llengua... O sigui, vull dir, si tu i jo estem comunicant-nos a un nivell efectivament tan alt, d'acord? I sobretot perquè a l'ordinador pareix que va un poc fluix el volum i tot i així t'entenc perfectament. Llavors... O sigui, jo parlo català i tu valencià i ens estem entenent 100%, diria, no? Sí, com si vols dir-li cabanyalenc, com si vols dir-li... Està clar que les llengües peninsulars han nascut al nord, hi ha hagut una conquesta o una, com vulguis dir-ho, que ha baixat cap avall, o colonitzat els territoris que hi havia ahir, els han fet seus, llavors han portat la llengua, la cultura i la religió. Llavors, la meva iaia, quan era joveneta, als anys 60, tenia una amiga de Tarragona i llavors ella podia entendre's amb persones que parlaven la seva llengua, vull dir, per proximitat. Ella sempre m'ha dit valencians i catalans cosins germans. Llavors, amb tota objectivitat, vull dir, sense més, sense tindre problemes amb ningú. Era una dona molt planera, molt... Vull dir, això. Llavors, sí, evidentment, com a totes les llengües hi ha diferències, però el castellà de, no sé, de Salamanca o de Valladolid i el de la Patagònia es diferencien moltes vegades prou més que jo i una persona del Pirineu lleidatà, vull dir, on la diferència és ínfima. I per què creus que hi ha algunes persones que s'entossudeixen a dir que són dues llengües diferents? Per motius polítics que es remunten a fa 300 anys. Vull dir, hem perdut una guerra contra Castella, han imposat les seues lleis, després, 100 anys després, li han canviat el nom a Castella per Espanya, vull dir, perquè els territoris conquerits per Castella eren les Espanyes, llavors per a unificar, però també era un període en Europa on els estats-nació que es comencen a crear comencen a perdre
les seues colònies, perquè tenien colònies, llavors perden diners. Llavors has d'unificar, has d'homogeneïtzar, i això passa per trepitjar, per xafar totes les cultures, les nacions ja existents, i és com allò que es diu que has construït la teua nació sobre els ciments de la meva terra, de la meva identitat. Llavors, quan acaba el franquisme, no sé com dir-ho, de manera grollera, tenen els collons com a corbata perquè, clar, la gent se'n pot anar i tenen por. Llavors, el que intenten fer sempre és clavar odi, clavar merda cap a Catalunya des de totes les parts, perquè si també clavaren odi cap a València o les Illes, llavors potser ens uniríem més. I a València hi hagué una cosa que es diu la Batalla de València, que és precisament això, crear catalanofòbia, volen furtar-te la llengua, volen furtar-te la paella, volen... I llavors, periòdics afins al règim, per exemple, Les Províncies, amb Maria Consuelo Reina, clar, tu pensa que fa 40 anys els únics mitjans que tenies de comunicació eren periòdics i la televisió. I si estan al teu servei, vol dir que pots dir el que et doni la gana. Llavors, persones potser no tan documentades com... A la meva iaia no li passava molt, però la generació dels meus tios, una llevada de cap impressionant. Vull dir, no sé, contra els catalans, però jo crec que és molt més fàcil, diguem, atacar als catalans que no s'ha produït una migració massiva cap al País Valencià. És més fàcil atacar-los a ell perquè no hi ha catalans quasi al País Valencià, llavors tu diguem que ataques des de lluny. Això és molt fàcil i per a mi covard, que atacar el verdader problema, que és realment la colonització que es va produir per part de Castella / Espanya, que sí que és el problema. És a dir, la major part de la gent, com jo sempre dic, és simpàtica, és agradable, però hi ha gent que realment no li agrada la nostra llengua i la nostra cultura, però tot i així viu a casa nostra. Llavors, el problema que tens és eixe, però enfrontar-te a ells és molt més difícil que no als catalans. Llavors, és com una eixida fàcil, és el més fàcil, no? No sé. I per què creus que hi ha tant d'odi cap a Catalunya? Més que els valencians, diria. No? Jo crec que fa molts anys, potser, sí que n'hi havia més, evidentment, creat des de aquestes institucions, des d'Espanya, diguem com ha estat, no la gent individual, perquè individualment hi ha gent molt bonica i que ens aprecia i que vol que la llengua sobrevisca, ho estem veient. Però des de l'Estat n'hi havia, però jo crec que ara la gent cada vegada ja no en té tant, és més objectiva, o fins i tot, encara que no vulgui reconèixer una unitat lingüística, no? Sí que veu una certa unió. Jo crec que sí. I ara entrant més a la part lingüística, creus que el valencià està molt castellanitzat? A veure, jo crec que hi ha estructures que hem conservat prou genuïnament, com podria ser el passat simple, que al València Central s'utilitza molt, al sud del País Valencià, a Elx o a Eivissa. Sí que n'hi ha certes estructures que utilitzem avui dia que hem mantingut. Potser el vocabulari, per estar potser més a prop de la part castellanoparlant, podria ser. Però en realitat moltes vegades ens pensem que tenim molts més castellanismes, a València diem espardenyades, un espardenyà, pensem que en tenim més que realment és, no? Llavors, jo crec que això també ens ha creat moltes vegades un complex en inferioritat, no? És a dir, com que els catalans parlen superbé i nosaltres no. Llavors és com que moltes vegades reivindicaven a vegades aquestes espardenyades en vegada de intentar recuperar potser paraules més genuïnes. Però jo trobo que la realitat és que potser tots tenim en certa mesura certes espardenyades. Jo, per exemple, a esta part del cos sempre li he dit el muscle, als dibuixos de la catalana sempre he sentit les espatlles, no? Però sí que és cert que sent molts catalans dir l'ombro i dic, no, el muscle, les espatlles. Llavors jo crec que tots tenim un poquet, no? Un poquet de, evidentment, influència, és un poquet inevitable, no? Crec que sobretot no hem de flagel·lar-nos perquè, vaja, després de 300 anys, també, no sé qui era quin intel·lectual valencià deia que és un miracle que encara estiguem donant tanta guerra. De fet, aquí es parlen amb molts castellanismes. O sigui, el meu entorn, jo sóc d'un entorn 100% català, i el meu poble era 100% català, però cada vegada hi ha més castellanismes. Per exemple, la meva mare, en l'època franquista, els van educar en castellà. Llavors, han integrat molts castellanismes. I els tenen com a catalans, però són castellanismes.
Sí. De fet, la meva iaia és igual, és a dir, un dia estava parlant tal i la frontissa de la porta, i jo li dic, però l'altre dia no li deies bisagra? I diu, sí, és el mateix. Vull dir, ella és com que les paraules genuïnes, perquè clar, va néixer al 1930, eh, um, i al començament, fins als 20 anys, diguem que era prou més correcte o més... Però, clar, s'hi van anar incorporant castellanisme, sobretot perquè els rètols i tot això era en castellà, llavors és inevitable. Però era com que ella encara coneixia certes paraules o estructures que eren correctes, no? Llavors li passa com, en fi, com als teus iaios o als seus pares. Suposo que la van educar en castellà amb ella, no? No, afortunadament no anar a No? escola, perquè hi havia la guerra, nasqué el 1930, 36-39, no hi va anar mai a escola perquè als germans de la mare se li van morir de desgràcia ofegats o tal, i li feia por. Llavors molt millor, perquè era una dona que realment pensava en valencià, és a dir, el castellà li costava moltíssim. Ah, Llavors no clar, canviava de llengua mai. que bé. Llavors, una altra... Tinc dues teories lingüístiques que m'agradaria comentar-te, a veure què n'opines també. Comencem per la primera. Jo crec que l'occità o l'engadoc i el català originàriament, a l'època medieval, eren la mateixa llengua, però que per raons polítiques es van anar separant lingüísticament. O sigui, el mateix que està passant ara amb la Catalunya del Nord, el català d'allà i el català del Principat, diguem. Un més influenciat pel castellà i l'altre pel francès. Què n'opines? Creus que és així? Opine que sí. És a dir, hi ha una teoria panoccitanista, diguem, que englobaria el que vindrien a ser les llengües occitano-romàniques, l'occità i el català. Quan hi vaig viure a Tolosa del Llenguadoc, realment calia fer un esforç molt menut per entendre què t'estaven dient. Realment, sí, totes les paraules acceptades, barbarismes, o sigui, els préstecs del castellà, recuperarem les fórmules genuïnes, per exemple, queixar-se, plànyer-se o, en fi, anarem recuperant-les, veuríem encara més proximitat. Llavors, sí, si pensarem en un panoccitanisme, clar, tu pensa, tens Bordeus Atlàntic fins a arribar a Marsella, fins a arribar a Itàlia, i tens des de Llemotges fins a Alacant. Llavors, tu imagina't un estat que s'entén perfectament, vull dir, no necessites ningú. A nivell de territoris de parla catalana, realment també seria un estat potent. És a dir, les potències europees sempre han tingut por d'això. És a dir, tota aquesta intenció de reprimir, d'oprimir certs pobles, és això, en fi, és una manera de dominar. No? Llavors jo Divideix, crec que no? sí, Han fet un divideix i venceràs, no? totalment. I la segona teoria que tinc, ja que has estudiat euskera, que ho sé, no? Vaig veure que havies anat al País Basc, jo considero que l'euskera podria ser la llengua ibèrica, en realitat, amb tot el que això representaria per als espanyols muy espanyoles, i trobo més lògic que sigui l'euskera la llengua ibèrica que no pas que la llengua ibèrica vingui de l'Orient o que sigui una llengua aïllada que ningú sap d'on surt. Què creus? Creus que és possible també aquest origen? Doncs tinc un amic, Alfons, que parla molt de la cultura ibera, això abans de l'arribada dels romans, i bueno, fa certs anàlisis amb els nombres, no? Bat, Bi, Irulau, i moltes vegades li semblen molt, no? Llavors jo crec que en un moment donat sí que devien ser, com pot ser, llengües germanes, que ja es trobaven ací, i simplement amb l'arribada dels romans les altres van desaparèixer i s'anà, com dir-ho, reduint el territori que abarcava l'Èuscar, que per la toponímia podem saber que arribava fins a Andorra, fins a la Vall d'Aran, que és la Vall de la Vall, en fi, tenia un territori molt més ample, i ha quedat reduït al que és actualment Euskadi, Navarra i el País Basc Nord. Llavors no sé, jo crec que... No sé quina és la teoria que pot vindre de l'Orient, però bé, jo crec que... És a dir, No, que sí. si era d'un origen semític o d'alguna zona d'aquell... A veure, de tota aquella zona. sí, hi ha la teoria indoeuropea, no? Que entre Europa i la Índia, no? Les llengües es van dividir. Podria ser, no sé, però de tota manera, si reculem abans de l'arribada dels romans, quan hi havia els pobles ibers,
segurament estaria emparentada amb unes altres llengües, però les altres devien desaparèixer. Està clar és que és molt més senzill que l'origen sigui aquí, si està aquí, no? I a més els números són molt semblants, no? Vaig estar mirant, i a més són llengües aglutinants totes dues, tenen molts punts en comú. Llavors, clar, això tampoc interessaria massa que es digués que la llengua basca en realitat és la llengua pròpia de la península ibèrica. Això couria molt a molta gent. Sí. Sí, de fet, una vegada, clar, jo en un vídeo vaig dir que el castellà tenia substrat basc, però molt fort, i el té perquè al costat del País Basc tenim el castellà que formiga ha donat hormiga, i de l'altre costat, amb l'occità gascó o gascó, alguns els consideren llengües diferents, realment la comprensió és molt alta, en vegada de formiga fan hormiga, i la H és aspirada. Llavors, jo crec que així hi ha un clar substrat basc. Llavors, hi ha una filòloga, no sé si és filòloga, lingüista, Linguriosa, per exemple, que temps després del meu vídeo va fer un vídeo que pareixia un poquet com dient que no tenia substrat basc, i ho vaig justificar amb una cosa del francès, com que en francès, per exemple, dehors, or és fora, té una H, dehors, que venia del llatí de foris, i diu, però així hi ha una H, tal. El que passa és que aquesta H realment no és etimològica, vull dir, ahir simplement va caure la F i l'han posada ortogràficament perquè entre dos vocals fortes li posen una H, com passa en molts pobles occitans, Cahors, per exemple, on en francès li posen una H, però no perquè en llatí hi haguera una F. Total, intentava justificar d'alguna manera que no tenia substrat basc. Jo bé, no vaig intervindre, però sempre és com que els cou molt que una llengua que ha trepitjat les altres cultures puga tindre certa influència de llengües o cultures que per a ells són menors. No sé, cert complex se noti ahir. Clar, que l'inconscient els hi juga males passades, no? I ja per anar acabant, a la persona que vaig entrevistar abans que tu, la Iolanda Bataller, li vaig demanar que em digués quina pregunta li agradaria que li fes el següent entrevistat o entrevistada. I la pregunta ella no sabia qui entrevistaria i em va dir que volia que li fes aquesta pregunta. I la pregunta és: et fa por la mort, Esteve? Ui, canvi radical. És una pregunta molt existencial. Sí que és cert que algunes vegades a la meva vida, jo diria un parell, m'ha entrat com una angoixa molt profunda de, no sé, una sensació tal, però generalment no. Generalment és com que ho tinc assumit i llavors he de fer, no sé, he de viure, de fer coses que a mi m'agraden i ja està. I també, com que he sigut educat per la iaia, és com que jo ja des de ben menut m'agradava com ajudar els altres. Jo sempre volia ser gran, volia ser major per a poder ajudar-la o tal. Llavors, a mi ser un iaio, ser un avi, no és una cosa que em molestaria molt. No sé. Creus que hi ha una altra vida o que aquí s'acaba tot? Crec que no. Crec que no? S'acaba. Ja ho veurem, no? Ja ho veurem. I ja per acabar, què li preguntaries tu al següent entrevistat? Una persona que no saps qui és ni a què es dedica, res de res. Una pregunta pot ser que jo m'he qüestionat després de tornar de França, quan em van trepitjar un poquet dient-me que vostè no serveix per a això que fan, per a l'ensenyament, és si no et dediquessis a alguna cosa que tu fas, no? A què et dedicaries? És a dir, si de sobte s'acabara tot el que tens, tota la seguretat que tens, quin seria aquest canvi radical que faries? O sigui, quin canvi faries de la professió que tens actualment o del tipus de vida que portes, no? Sí. D'acord, doncs el següent entrevistat, que aviat sabrem qui és, li preguntaré aquesta pregunta. Moltíssimes gràcies, Esteve, per acceptar participar en aquesta entrevista. Ha estat un gran plaer parlar amb tu. Un plaer. He après moltes coses. Gràcies per tot. Vinga. Fins ara.